futur que s'escolte tothom. La terra és la llar de tota la humanitat. Ara és el moment, podem millorar el món, complir amb els ODS és una necessitat. Som el futur que s'escolte tothom, la terra, la llar de tota la humanitat. Ara és el moment, podem millorar el món, complir amb els ODS és una necessitat. No volem més pobresa, que ningú passe fam, disposar d'aigua neta i una bona sanitat. Igualtat entre persones, sense cap engany i que tothom tinga educació de qualitat. Energies renovables, protegir els oceans, ciutats sostenibles i accessibilitat. Cuidar la fauna i la biodiversitat, parar el canvi climàtic, la trista realitat. Som el futur que s'escolte tothom, la terra, la llar de tota la humanitat. Ara és el moment, poder millorar el món, complir amb els ODS és una necessitat. Som el futur que s'escolte tothom, la terra és la llar de tota la humanitat. Ara és el moment, poder millorar el món, complir amb els ODS és una necessitat. Es que enrere fora discriminacions per un món més just, sense guerres i en pau. Consum responsable, no més contaminació, treballant per reduir totes les desigualtats. Podem aconseguir-ho, és impossible millorar el món, ha de ser nostra missió. Amb els ODS ho podem aconseguir, treballant conjuntament amb força i il·lusió. Som el futur que s'escolte tothom, la terra, la llar de tota la humanitat. Ara és el moment, poder millorar el món, complir amb els ODS és una necessitat. Som el futur que s'escolte tothom, la terra, la llar de tota la humanitat. Ara és el moment, poder millorar el món, complir amb els ODS és una necessitat. Si el perill que et molesta per saber el que fas, que si no fem res ara ja arribarem tard. Que tothom es mereix viure en llibertat, en un planeta net i amb prosperitat. El moment és ara, està a les nostres mans, tot està per fer i ens hem de lluitar. No donem l'esquena, és ara o mai, perquè estem ací i perquè vindrà. Som el futur que s'escolte tothom, la terra és la llar de tota la humanitat. Ara és el moment, podem millorar el món, complir amb els ODS és una necessitat. Som el futur que s'escolte tothom, la terra, la llar de tota la humanitat. Ara és el moment, podem millorar el món, complir amb els ODS és una necessitat.